Bona tarda. En primer lloc, agrair la invitació que em va fer el conseller Mascarell a participar. Una premissa prèvia abans dels 3 atributs que tenim i els 3 que no tenim. Per mi parlar de marca, sobretot perquè presideixo una federació d'entitats que tenen reconeixement internacional, la FOSIR, implica parlar d'internacionalització. En la sessió anterior es parlava de la crisi i de la sortida de la crisi. Per mi la sortida de la crisi passa necessàriament per aquesta internacionalització i per tant em sembla molt oportú que avui fem aquesta sessió. Catalunya té potencial suficient per tenir una marca sòlida, una marca potent i una marca consolidada al món. Ara faré com una segona versió d'aquell anunci de la cervesa, però tenim 250 entitats catalanes reconegudes internacionalment, tenim 38.000 empreses a l'exterior, tenim 300 multinacionals implantades en diversos països, tenim 124 comunitats de catalans arreu del món, tenim 150 universitats on s'ensenya català, tenim 4.000 estudiants escampats pel món, tenim 6.000 estudiants d'arreu del món que venen a casa nostra a estudiar cada any, tenim instruments prou potents com per promoure Catalunya, com són l'Institut Ramon Llull o com són 2 grans escoles de negoci, i tenim una ciutat, Barcelona, que és la tercera ciutat sense estat amb més cos consulat ubicat a casa nostra. Per tant, per mi és una obvietat que tenim potencial per tenir marca. Una altra cosa és que la tinguem ben pensada i amb les estratègies suficients com perquè la gent de fora, en la línia del que deia la Isona abans, ho conegui prou. Un primer dubte, i que no sembli una esmena a la totalitat del que deia abans el conseller, no sé si hem de pensar la marca exclusivament per la cultura o com a país ens hem de plantejar tenir una marca general i sectoritzar en cadascuna de les qüestions. Jo entenc que la nostra cultura és prou potent com per sortir a l'exterior, però també entenc que la nostra cultura pot tenir punts en comú amb d'altres sectors o amb d'altres activitats que permetin treure Catalunya cap enfora. Atributs. A Catalunya i en el món cultural hi ha tot allò que el senyor, un gran professor dels Estats Units, anomena soft power, que és la capacitat que té un estat o una comunitat autònoma, que és el que ens toca ser ara per aconseguir els seus objectius sense la necessitat ni de l'exèrcit, ni de l'economia, ni d'una diplomàcia tradicional. És la capacitat de generar a través de les polítiques, de la cultura i dels ideals una marca portes enfora. Em sembla que això ho tenim i és un atribut que hem d'aprofitar. Atribut 2, la marca Catalunya, i Catalunya està dotada de talent, de creativitat, de qualitat, d'emprenedoria, de peculiaritat, d'identitat, de seny, de rauxa, etc. Per tant, em sembla que també és un bon punt de partida. Tenim creadors i savis reconeguts arreu del món que potser no hem sabut utilitzar prou nosaltres i en canvi sí que d'altres marques potents situades al món, com són la marca espanyola, sí que han sabut en certs moments vehiculitzar-ho de manera correcta. I punt 3, dels atributs que tenim. La promoció de la marca Catalunya a l'exterior afavoreix la construcció de país i la normalització. No podem oblidar que Catalunya no té competències plenes en matèria d'internacionalització, llavors és evident per mi que la cultura, tal com pot passar amb altres factors, pot facilitar aquesta acció exterior de la política. El que ens manca, ha sortit una mica en la sessió anterior, l'etern dilema entre la marca Barcelona i la marca Catalunya. Em sembla que és un dilema que hem de resoldre, perquè no ho està de resoldre. Barcelona surt a l'exterior massa vegades sense tenir en compte Catalunya i Catalunya massa vegades ha de veure com inclou Barcelona en aquesta marca i és evident que no es pot desvincular l'una de l'altra. Per tant, aquest etern dilema s'ha de resoldre. També ens manca generar autoestima. Ens manca que tots els nostres creadors que surten a l'exterior estiguin orgullosos de fer un nom de Catalunya i que no ho hagin de fer a vegades una mica per sota la taula, una mica sense dir-ho ben clar, perquè els espanyols ja s'encarreguen de menys tenir la nostra cultura i en tot cas nosaltres si generem aquesta autoestima hem de poder dir portes enfora que som un país divers,
un país plural, un país diferent, un país atractiu i tot el que vosaltres vulgueu, però fer-ho des de la nostra identitat, perquè és el que també construeix marques. I aquesta generació d'autoestima, i és el tercer tribut que em sembla que ens falta construir, ens durà a fabricar una cosa que des de la Fossil hem dit moltes vegades, que és que els nostres creadors surtin portes enfora creient-se realment que són ambaixadors culturals de la nostra cultura a l'exterior. Si entenem que la cultura i els seus creadors i en conseqüència aquesta diplomàcia cultural, de la qual l'Institut Ramon Llull, per exemple, treballa molt aquí el senyor Villatoro, estan al servei de la projecció exterior, estan al servei de la política del nostre país, estan al servei de Catalunya en general, doncs fem que la gent que està sortint a l'exterior actuïn com a ambaixadors del que som i com a ambaixadors del que volem ser en aquest sentit. Difusors, promotors, portadors de la identitat catalana, defensors d'aquesta identitat, etc. Perquè si no ho fem nosaltres, ho faran d'altres i ho faran amb un altre to. Bueno, jo us conto potser una anècdota. A mi em sembla molt maco aquest sistema de donar-nos preguntes a què contestar. I diu, bueno, com 3 atributs que té avui la marca Catalunya en el mercat cultural. Bueno, és una mica veure quin és el mercat cultural, no? A què ens referim. Per exemple, jo estava fa 2 dies a Xangai i estava en un moment raríssim de temps lliure i me n'he anat al museu i lògicament com no controlo mai els horaris m'he trobat que el museu estava tancat. Llavors allà m'he trobat amb 3 xinos, 3 persones que estaven encantades de veure un estranger i han començat, com sempre fan els xinos, a agafar-me, que maca, fem-me una foto, no sé què, com estàs vestida, aquell nas tan llarg que tens, totes aquestes coses que et diuen els xinos, i llavors han començat a demanar d'on venia. I jo li he dit, bueno, jo soc italiana, però vinc de Barcelona, no entenien ben bé. Barcelona, clar, el Barça. Clar, aquesta era la primera reconeixement que tenien de mi unes persones que tenen un nivell cultural més o menys altet, perquè parlaven anglès i es referien a un estranger, o sigui, d'una cultura molt llunyana, que és, per exemple, la Xina. I després em deien, i quantes llengües parles? Jo li enumerava una mica les llengües, i entre les llengües he dit el català. El català? Què és el català? El català és la llengua que es parla a Barcelona, a Catalunya. Bueno, un dialecte. Però clar, jo he dit, sí, una mena de dialecte, perquè també tenia que pensar que a la Xina hi ha milers de llengües, que jo també desconec absolutament, el cantonès, totes les variants del que no és el mandarín, que és la llengua imposada per tot el món. I bueno, res, això és una mica per donar-li la raó amb aquesta història que potser Barcelona és el que es reconeix des de lluny més de Catalunya, des de lluny i un ambient més o menys de cultura mitjana. I això que es posa Barcelona, Catalunya, quina és la marca? Jo diria que evidentíssimament Barcelona és la marca de Catalunya, sense cap dubte. I això s'ha de trobar-li un grau de positivitat molt gran. Després, coses reconeixibles, perquè tu m'has dit que hem de trobar 3. Hem de trobar Barcelona o el Barça, que segurament és la cosa que tothom reconeix des de lluny al món del futbol. Estàvem allà perquè som arquitectes i l'arquitectura d'aquí està reconeguda. Està reconeguda, però reconeixent l'arquitectura d'Espanya. Clar, nosaltres som arquitectes d'Espanya que portem al món de Barcelona. Llavors també tenim que fer una mica de força amb l'entorn que tenim. Els barcelonins estan molt reconeguts, l'arquitectura d'aquí està molt reconeguda, també perquè té un àmbit d'actuació com una mica més ampli, que no només és Espanya, però també és Europa. I això també tenim que tenir consciència, de fer una certa força per tenir una marca més poderosa.
I després, no sé, potser la tercera, que no és realment directament al meu camp, però que veig que s'ha fet com a gran marca, també basant-se, diguem, en la individualitat o bogeria personal d'una persona que ha donat força a tot un gremi poderosíssim, és potser la cuina, no? La cuina a través del Ferran Adrià, que sense quasi adonar-se'n ha arribat a tenir un impacte global tan impressionant. Bueno, no sé, després que demanes què pensem que es necessitaria tenir a la pròxima dècada. No sé, jo penso que seria maco que es reconegués aquest lloc, que és Barcelona, reconegut com volem, a través de Catalunya, a través de Barcelona, com sigui, com un lloc fantàstic, un lloc de gran bellesa, que realment això és algo que tenim, amb una societat estupenda, realment un tipus de societat civil molt harmònica, molt segura, molt cohesionada. Jo crec que això que és algo que també tenim que reconèixer i llançar, i també una societat molt oberta, una societat que espero que vagi sempre més i més cap a obrir-se al món, cap a entendre que les nostres petites lluites personals entre els nostres veïns són quasi com lluites de família, la lluita amb el marit, però això cap al món l'has de solucionar i després has d'estar en una situació molt oberta. Jo espero que això sigui el nostre futur.